Hola, molt bona esprada, Des de Magassina Telesafor es saludem des del pati d'armes del Palau Ducal de Gandia. Eh, ens agrada vindre a aquest espai que ja ha reobert les seues portes. Anem a recordar-ho en uns moments. De què anem a parlar avui en el de Magassina Telesafor? Parlem de la ELA, esclerosi lateral amiotròfica. I és que aquest pròxim diumenge se celebra el Dia Mundial de la L. I nosaltres volem aprofitar aquesta diada per a recordar quina és la situació que viuen les persones que estan afectades per aquesta malaltia. Les persones afectades i també les seues famílies. Com deiem, tenim diversos convidats, però abans recordar-los, ja que estem passant el Palau Ducal, que, com dèiem, el passat dia 6 va obrir les seues portes, això sí, amb limitacions i amb normes com aquesta que veuen. Així són senyals que indiquen el, el pas dels diferents visitants d'entrada, d'eixida, d'espera per a mantenir de les normes, que és el distanciament social. Eh, Ací s'han reduït el nombre de grups, però la freqüència s'ha augmentat. Cada 30 minuts hi ha un grup eh, per a poder visitar eh, les instal·lacions del Palau ducal de Gandia. Eh, això sí, s'ha de dur mascareta i respetar este senyals que hi han en la superfície eh, per la seguretat de la gent de totes i de tots. Eh, així és que ja poden eh, tenen tota la informació en la web palauducal.com. Hi ha un número de telèfon al que poden cridar el 96 287 14 65 o bé enviar un correu electrònic a visites eh, arroba palauducal.com. Ela, anem a parar d'esta malaltia, dèiem esclerosi lateral amiotròfica anem a fer-ho perquè este pròxim diumenge, després de mà, celebra el Dia Mundial de la ELA. I Gandia de nou ho celebra. I nosaltres, així, a Telesafor, també volíem celebrar per a recordar què suposa patir esta malaltia amb un deteriorament progressiu del, del cos. Anem a fer-ho amb els convidats que ja m'acompanyen. José Seguí, José Bona Vesprada. Y también me acompaña Ángel Arcos Ángel, buenas tardes. Buenas tardes, Daniel. Bueno, hablamos así como podemos para mantener la distancia de, de seguridad. Eh, bueno, Ángel, el próximo domingo se celebra el Día Mundial de la, de la ELA. Eh, un día importante eh, para aprovechar y recordar que es la ELA. Y podemos empezar por ahí, ¿verdad? Sí, eh, podemos empezar por la base, ¿no? Lo que es la enfermedad y lo que nos supone la enfermedad a todos los los afectados, eh, tanto a nivel nacional como del mundo. Es una enfermedad neurodegenerativa que nos dan un plazo de vida de entre 3 a 5 años y es una enfermedad que desgraciadamente no tenemos cura. Tenemos un medicamento paliativo pero mos, nos alarga muy poquito la enfermedad. Uh -huh. eh, eh, ¿Desde yo, cuándo yo, padeces tú esta enfermedad? Yo esta enfermedad, eh, diagnosticada, tres años y muy poquito. Y la evolución, porque tú eres una persona luchadora, eh, con ese movimiento, la ELA existe, la de Gandía Santiago, recordemos aquellos kilómetros y kilómetros que hiciste para visibilizar la ELA, porque de eso se trata. Y por eso estamos hablando aquí, para visibilizar y que la gente conozca la ELA, y todo eso ayuda a recaudar fondos eh, para investigar, ¿no? porque se, se desconoce bastante mucho sobre la ELA. Sí, eh, en este caso en, en España eh, hay varios investigadores que están haciendo algún ensayo clínico, alguna investigación, pero necesitamos que se avance, que evolucione rápido para que podamos vivir. Eh, realmente es una enfermedad que nos avanza muy rápido y entonces necesitamos ayuda, ayuda de un medicamento para que al menos nos deje como estamos. Eh, porque estamos diciendo que es eh, un deterioramiento progresivo ¿no? de la, de, del cuerpo, de los movimientos. En esta enfermedad es muy individual y muy personal. A mí en este caso eh, la enfermedad me va muy lentamente, pero hay otros casos de otras personas que la enfermedad, la evolución es mucho más rápida. Entonces necesitamos ayuda, eh, a quien sea algo, necesitamos ayuda, estamos desesperados y, y lo peor es que el tiempo eh, corre en contra nuestro. José, en el tu caso, ¿desde cuándo Patricia es la, la ELA? Desde mm. 2012. De, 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 de. dos, dos eh, bueno, veían que estás en Cadería de Rodes, eh, claro, es lo que comentabas Ángel, que eh, es eh, la, la evolución, ¿no? el grado de evolución de la enfermedad es muy individual, es muy personal, eh, pero ¿es inevitable ver esta situación? Eh, al final, no porque es una enfermedad que, desgraciadamente, lo que te he comentado antes, no tenemos cura y la enfermedad continúa, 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 sobre todo paralizando nuestros músculos, incluso los que nos hacen respirar y los que nos hacen vivir. Eh, es, es una situación que todos vamos a tener que pasar por ella. Desgraciadamente, si no sacan ningún medicamento, todos vamos a tener que, que acabar en esa situación. Y, y mientras tanto, eh, José, luchar. Yeah, Hablamos de ese movimiento, la ELA existe, conocen la de Gandía a Santiago, todo empezó, eh, ¿fue el año pasado o hace dos años? Hace, ya, do hace dos años, dos años eh... ya, el tiempo pasa muy rápido, hace dos años, eh, primero bicicleta, luego caminando hasta Santiago que te fuiste. Eh, Muchos medios de comunicación nacionales hablaron de, de esa aventura, se visibilizó la ELA, luego empezaste charlas, conferencias por, también por diferentes puntos del Estado español. Eh, ¿Sigues en ese, en ese ritmo? Sí, eh, yo todo esto empezó, como te has dicho, el 15 de septiembre del 2018 eh, con el, el reto deportivo que hice. Eh. Yo tenía ganas de luchar eh, y mi única manera de luchar fue dando visibilidad y, sobre todo, lo más importante, recaudando fondos económicos para la investigación. Y fue todo eso muy bien. Y ahora en. en en la actualidad con el tema del COVID-19, pues está todo muy parado. Pero sí que tengo en, en marcha varias campañas, eh, una de ellas de visibilidad, dando charlas, como tú has dicho, y luego tengo dos pequeñas campañas más, que es de la venta de camisetas solidarias y pulseras solidarias, para también todo lo recaudado va a ir íntegro, el 100% para la investigación de nuestra enfermedad, que, como he comentado, para que nos saquen un medicamento que al menos nos paralice o nos re re relantice nuestra sí. enfermedad. Eh, Gandía ya celebra, ya demuestra eh, que celebra el Día Mundial de la ELA. Tenemos que se acaba de, de colgar en, el, en la fachada del ayuntamiento hace prácticamente pues, un, unas tres cuatro horas esa pancarta con ese lema, la ELA existe, conócela. Gandía está y falta otro, otro detalle ¿no? para celebrar el Día Mundial de la ELA el mismo domingo. Sí, este desgraciadamente es nuestro segundo año que celebramos el Día Mundial contra la ELA. Eh, como has dicho, hace a las 10 de la mañana se ha colgado la pancarta con el lema que tengo en mi camiseta de la ELA existe, conócela. Y luego nos falta el, como si dijéramos, el, el, el colofón final, que es eh, enchufarán las luces verdes el domingo por la noche, que es el Día Mundial de la ELA, en el Ayuntamiento de Gandía, en la Casa de la Cultura y en el Teatro Serrano de aquí de Gandía. El color verde. Color verde de esperanza eh, es lo que yo he comentado. Eh, en Andía pueden haber muchos colores de diferentes partidos políticos, pero lo que nos une y el único color que luchamos y el único color que es este día es el color verde. El color verde de la esperanza y el color verde de la lucha. Ah. Eh, eh, José, yo supuse eh, que es importante el, el apoyo de la, de la familia en estos momentos, ¿no? Es fundamental. somos eh, la familia es lo que me no. Claro, porque eso pieza clave, porque estamos hablando de que uno va reduciendo su, su, su capacidad ¿no? de, de ser independiente y, y, y acabas dependiendo ¿no? de, de, tu, de tu familia o de, de tus amistades. Correcto, eh, en nuestra vida el círculo más, más cercano es nuestra familia, es nuestra familia que convive, convive con nosotros día a día y es el, el, la parte más especial ¿no? de, de que nos ayuden y que nos... Nos den cariño realmente, no es la parte más importante de nuestra vida, de nuestro apoyo y sobre todo de nuestra lucha diaria. Eh, vamos a seguir hablando, pero ya ahora que estamos hablando de, de familia, me vais a permitir, eh, me esperéis un momentito, eh, porque eh, nosotros eh, también, a banda de hablar de Malal, de esta malaltía de la ELA, esclerosis lateral amiotrófica, recuerda, el próximo domingo se celebrará el Día Mundial. Vuelvo a hablar a una, una dona, que ella, de un familiar, samare concretamente, que patís la ELA, Sandra Soldevila. Sandra, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, eh, Sandra, deien, ta mare, Lola, és ta mare, sí, no? Lola, sí. Eh, des de quan patís ta mare la, la ELA? pues, diagnosticada des de fa sols sis mesos, o més més no si en aquest equip, però ja trobem amb algun símptoma a partir de, de just ara farà un any, ben juny de l'any passat vaig començar. Ah. I això sí, per a que la gent eh, vagi familiaritzant-se amb la malaltia, eh, Quina és, Sandra, aquests símptomes que vau veure? Així passa alguna cosa estranya. Sí, cada tipus de comença per una part del cos. Sí. En el de ma mare justet es diu la vulvar, que és el que comença pels músculs del coll. I va començar en dificultats per a la parla, una miqueta, se si li donava algun fonema, trobàvem que se trobava en alguna, algunes paraules. Però ja a vegades penses, pues mira, l'estrès, m'ajudava a mi els meus xiquets, al meu germà, i dius, pues deu ser normal però ja anaven passant tres mesos i en estiu notaven que ella inclús tenia incomoditat de parlar amb gent perquè perdia la seguretat en si mateix a l'hora de convencer i ella era molt xarragoreta. I ja ens van començar a preocupar, vam anar al metge, el neural de contacte tot bé i de sobte diuen, doncs pues alguna cosa hi ha, perquè hi ha alguna cosa de fons i no estan i sinten les primeres proves. Uh -huh la ingressen i en una setmana tenim el diagnòstic. Mm. Ah, llavors, per tant, en una primera comprovació mèdica no és directament l'ALA, ja tenen que ser proves, suposa, més, més específiques. Sí, sí, proves musculars, en ressonàncies, sí. i quan tot va bé és justet una prova muscular que, que detecta que no estan arribant els estímuls que toca el múscul. Mm. I, aquí. quina és la resposta, de la, la reacció de la família en aquest moment? El quedes completament en xoc, perquè damunt t'ho diuen sense ningú suport psicològic, no sé, no podria haver-hi un sí. llopais de manar, quan el diuen una trompa i de gran, doncs pues, per menys que, que, que t'hauria d'haver algú que t'ho diguera a poc a poc, perquè directament el diuen, mira, tens, ja sabem el que tens, de repent, quan ma mare es pensava potser que una pastilleta li ho arreglarien, que hagués sigut un miniictus, una coseta, però el diuen de repent que tens una malaltia pues, degenerativa, que els teus músculs van anar morint-se per complet tots, que de moment no hi ha cap tipus de cura, i te ho diuen tot així, eh, eh, pues, mm. I diuen, quan el falle un organ, un múscul vital, un diafragma, que per... tot té un tractament, però te ho diuen en el mateix dia, no saps que estàs, tota la informació l'estàs recebint així, i el quedes en xoc. Mm. O sigui, ens van quedar tota la família en xoc, per complet. Supose que ahir, després, quan una vegada ja en els dies un ho assumís, eh, busca ajuda. Mm. I suposa que això és el que heu fet vosaltres, no? Dic vosaltres perquè parla de tota la família, però allò que comentàvem antes, en Ángel i José, que es fa una pinya a la família. Si ja ho era, es fa encara més i busqueu ajuda, suposo. Sí, sí, n'hi ha que buscar ajuda i això és eh, l'inconvenient de tot és que és que el sents abandonat i si no trobes l'ajuda eh, en aquests col·lectius, en associacions i fundacions, estaries completament desemparat. No. Vam anar a una associació a València que ens, en la que ens va assessorar el mateix metge, Mm. I, I per a que ens diguin una miqueta com organitzar inclús la, la vida familiar, perquè això és una malaltia amb un impacte social, emocional, familiar, personal, inclús econòmic. I de, de sobte el traves que, que no tens eh, res a agarrar-te més que l'assessorament de l'experiència de tres famílies i altres afectats i l'associació, que és l'únic que t'empara en, en, aquests moments. En aquests mesos que portem nosaltres en la malaltia, si no fora per l'associació, ah. La, Quina és l'associació? M'has dit que està en València? Nosaltres perteneixem a la de la comunitat valenciana. Sí. I també a nivell d'investigació ens basem molt en, en l'ajuda de la Fundació Luzón, que gràcies a Francisco Luzón, que es va fer aquesta fundació, ens arriba la informació de les investigacions, les línies d'investigació que estan havent. Mm. I això és el que ens agarrem. L'esperança que tenim va per aquesta via. Eh, és segur que està treballant-se, però també formes part d'este moviment eh, que sempre, que nosaltres ja s'hem conegut a través d'Àngel Arcos. Eh, la ELA existe, la perquè hi ha que parlar de hi que la hi ha que visibilitzar-la, hi ha que donar a conèixer, que la gent parli d'ella, eh, per a que es doni una espenta en aquest treball d'investigació que això necessita d'un fons econòmic, evident. Sí, sí. Jo, acabem d'aterrissar nosaltres i he tingut la sort de conèixer a Àngel i a José, de coneixia a vostè ja dels estiguets, i arribes i per almenys tens un suport, i Àngel està manejant-se molt en aquest moviment i per donar visibilitat a aquesta malaltia, perquè és l'única manera d'aconseguir que la gent es conega la malaltia, perquè és la tercera malaltia neurodegenerativa més que arriba pues, a Espanya, a la comunitat valenciana, els més afectats. sin embargo, tots coneixen l'Alzheimer o, o el Parkinson i la l encara es queden sense conèixer exactament que és esclerosi lateral amiotròfica i, i que comporta aquesta malaltia. Jo no sé, clar, són converses més íntimes, no? de, de, de portes cap a dins de casa, però fins al punt on pugues contar-ho, Sandra. Eh, per a donar també una, un, un exemple, una referència a persones que poden estar més perdudes. Eh, Tamare Lola, quan s'entera, eh, clar, esteu tots perduts, però ja m'has dit sis mesos, com s'han viscut aquests sis mesos tots, però sobretot eh, Tamare, eh, ho té assumit? Mm, són sis mesos. Encara ens ho estem qüestionant nosaltres, perquè clar, hi ha tabús que parles en ella, però vas veient la seva evolució i la seva adaptació, i és impressionant l'energia i l'alegria, i ella encara em diu que pese a la malaltia i tot és feliç, i en això et quedes en, en una pau de dir, mira, que persona més forta, i la manera d'assumir-ho. Però sí que és de veres que sols en sis mesos que hem passat nosaltres des del diagnòstic, l'evolució de ma mare és molt ha sigut ràpida. He passat jo de dependre absolutament d'ella, de mamà, ajuda de els xiquets un ratet, ara ser ella que no pot cuinar, no pot assear-se, no pot vestir-se, apenes camina i apenes parla en sols sis mesos. Entonces, sí. és una manera de... de doncs ella, en el seu cas, està acceptant cada repte en una força i en una admiració que, que la família ens fem forta per veure a, a ella així anar de, de valenta. Jo Entonces... eh, no sé si voleu pensar més allà, Eh, per a posar-vos en qualsevol situació o preferiu esperar per allò que comentàvem abans en Àngel i en José, que l'evolució de eh, la degeneració és molt personal, el ritme, és, cadascú és diferent, eh, preferiu no pensar o penseu? Crec que hem triat tots per preferir no pensar i assumir cada repte en cada moment, perquè si no vas vocalitzant quan arribarà i tens uns, una situació, un any que, que no pots anticipar coses que encara no les tens i has que disfrutar cada dia conforme el ve, conforme t'alces i conforme s'alça ella i veure-la en les capacitats que té cada dia i no les que va perdent, doncs pues, anar adaptant-nos poquet a poquet. I això és ràpid en el nostre cas, però gradual. Entonces, sí tens un marge d'adaptació i quan t'adaptes a una cosa ve una altra, però vas pas per pas, sí, perquè si no... Conforme, caure, conforme, ens ho van contar el primer dia, ens va caure tot damunt en, en, un xoc realment greu per a tota la família. Mm. Però ara a poquet a poquet ens hem anat adaptant i, i veiem que cada un té un rol en casa. Mon pare és el cuidador principal que es desviu per ella nosaltres també, el meu germà i jo, a mi em toca més temes burocràtics, administratius, que hi ha molt de papers, que, que desconeixes, però hi ha que tramitar molta cosa per sol·licitar ajudes que espero que algun dia arriben. I el mon germà el comodí de, per a tot, de, en plan, ajudar en, en papers que jo no arribe o en cosetes de, ah. per suplir a mon pare així estem. així n'estem. Hi ha una organització i la sort és que la nostra família pues, és el que ens han dit, que, que estem molt units sí. i això és molta ajuda. Eh, eh, com li diuen a ton pare? Pedro. I tu germà? Pere també. Pere. pues, suposa que Lola, en tu, Sandra, en Pedro i en Pere estarà més que pagada en veure com, ah. com esteu dia a dia i el que dèiem a disfrutar-ho i, a, i a fer front, perquè conforme dius és una actitud d'una dona forta. Eh, ara ens donaran els detalls, Àngel i José, de, de sobretot Àngel, de, de com contactar amb ells, però tu recomanes que qualsevol persona que es vega en aquesta situació que directament acudisca al moviment i a l'associació. Sí, amb l'associació que estigui a nivell formal, la que ens va passar el metge vam acudir nosaltres, però si també trobes un, aport, un suport local, com és el cas de conèixer a José i a Àngel, t'ajuden també moltíssim. Mm, Sandra, muchas gracias. A Seguimos al tres parlante de Lela, eh, porque ahora eh, me hace referencia a recordar que ese próximo Dumenje, después de más, se celebra el Día Mundial de la ELA, pero eso es temprano al es el motivo que se aportado una vez más a parar de esta malaltía. Eh, que yo no sé, eh, Ángel, eh, cuando hemos hablado contigo en otras entrevistas, hemos hablado de la ELA como enfermedad rara, ¿todavía se considera como una enfermedad rara? Sí. Una de las muchas. Correcto, se, se, se considera como enfermedad rara y cada vez... Hay más afectados, cada vez fallecen más personas. Es un poco una situación muy extraña, ¿no? De decir, bueno, ¿por qué no se denomina como una enfermedad conocida? ¿Por qué? Por falta de investigación, por falta de, de fondos económicos para la investigación, ¿no? Un poquito de potenciar eh, nuestra calidad de vida, en este caso. Eh, José, voy que tú también recomienes. Que la gente acudisca a vosotros como a movimiento. Eh, ya no, no meses que estén afectados, sino la gente que vuelva a participar de, para visibilizar la ELA. Es importante, ¿no? Estar eh, en vosotros. Sí, es un pedón. a la maldad. Mm, posar, posar cara. Eh, Ángel, acércate un poquito. Eh, comentábamos el. Eh, que es importante eh, contactar con vosotros. Eh, ahí tenéis, estáis en las redes sociales. Eh, Coméntanos, supongo, bajo un poco el nombre de los, de los perfiles en los que os pueden en, encontrar. Bueno, eh, nosotros tenemos la página que se llama De Gandía Santiago, que es la página que creamos cuando yo hice el reto deportivo. Sí. Y en esta página estamos constantemente actualizando, poniendo noticias, eh, un poco las labores que estamos haciendo de visibilización aquí en la parte, en, en este caso en la... En la SAFOR. Sí. Uh -huh. eh, ¿Tienes por ahí una propuesta a la gente que participe? Porque tienes un vídeo homenaje ¿no? que estás, estás sí. preparando. Bueno, como este año eh, tenemos el problema de la pandemia, del COVID-19, pues este año no nos podemos juntar en la plaza del ayuntamiento como el año pasado para hacer el encendido de, del ayuntamiento, de las luces verdes del de año pasado. Sí. Pues bueno, este año yo he propuesto a, a todo el mundo, a toda Gandía y a todo el mundo que nos vea. Que si quiere y si le gustaría salir un vídeo, voy a hacer un vídeo homenaje. Que seguramente mar eh, a principio de la semana que viene lo subiré. Eh, que nos envíen una foto, eh, vestidos de algún color verde o en alguna fachada de color verde o alguna pulsera o cualquier cosa que tenga el verde, nuestro color de, de esperanza. Que me lo envíen o bien en la página, en la página de Facebook, o bien mi, o mi teléfono por WhatsApp o bien el correo electrónico que está indicado en la página de Facebook. Ah, de Gandía a Santiago. De Gandía a Santiago, kilómetros solidarios por la ELA. Perfecto. Eh, pues nada, un placer. Ángel José, eh, tornar a Pará a 3 para contribuir a esa visibilización de la, de la ELA y ya sabemos que así es temprano que necesiteo. Vale Ángel. Pues nada, antes que nada, muchísimas gracias a todo el grupo Radio Gandía eh, por darnos la voz, por darnos y sobre todo por ayudarnos. más que nada a dar más visibilitat i sobretot i lo més important que la gent lo conozca en la situació que estamos i com va evolucionant nostra enfermedad. José, gràcies. Nosaltres posem el punt i final. Ja hem vist que volíem parlar amb afectats. Hem parlat també amb Sandra que sa mare Lola és, està afectada per aquesta malaltia, esclerosi lateral amiotròfica. Eh, per a posar damunt la taula el que suposa aquesta malaltia ja no només per a la persona que, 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 està, que està afectada, sinó també per a tota la família. I si coneixem les situacions, tal vegada les valorem i volem conèixer res més encara. Ja saben, podeu contactar amb aquest moviment, l'ELA existe, conoce-la ens acomiadem des d'ací, des del Palau Ducal de Gandia, ja saben que el Palau Ducal ha tornat a obrir les seues portes amb reduccions, amb grups més reduïts, però amb una major freqüència de visites guiades. Hem de treure cita prèvia a través de telèfon o de mail. Tota la informació la tenen en la web palauducal.com. Per la nostra part, no res més, que passen un bon cap de setmana i ja saben, diumenge pròxim, Dia Mundial de la ela a de dilluns.